Qui no ha dormit amb un plat de ceba a la tauleta de nit? Segons els defensors d'aquest tractament, la ceba allibera vapors amb propietats terapèutiques que van bé per la tos o la congestió. Però la realitat és que, ara com ara, la recerca disponible no ha demostrat que aquest remei sigui eficaç. Existeixen alguns estudis, però centrats en un component de la ceba com la quercetina, i per tant els resultats no són extrapolables a l'hortalissa sencera. Per altra banda, de moment no s'ha trobat cap problema de seguretat en aquest remei casolà. Així que, si et funciona, pots seguir posant ceba a la tauleta de nit, sempre que toleris l'olor que fa. I si la tos o la congestió persisteixen o apareixen altres símptomes associats, millor que consultis amb una professional.